solicitar su confianza, apelar a su responsabilidad, apelar también a su generosidad, apelar en definitiva a la responsabilidad y a la generosidad de todos y todas para lograr que España tenga gobierno y no se suma en el bloqueo. Bon dia, ja ho heu vist. Pedro Sánchez ha demanat un exercici de responsabilitat i generositat als grups parlamentaris en el primer dia del debat d'investidura al Congrés dels Diputats. El president en funcions i candidat socialista ha proposat un pacte d'àmbit estatal per evitar, a través d'una reforma constitucional, que Espanya torni a quedar bloquejada i sense govern. Una petició que els destinataris de la proposta hauran de valorar avui hora baixa a partir de les 4. Unides Podem, però, ja ha escenificat una primera reacció ben contundent. No ha aplaudit cap de les mesures anunciades pel candidat. Señorías, el gobierno, como saben... I mentre Espanya cerca govern, el de Menorca comença a trontollar. 15 dies després de firmar el pacte d'esquerres, Més per Menorca ha votat en contra de l'organigrama del Consell. Els ecosobiranistes diuen que no s'hi senten representats, ja que la presidenta, Susana Mora, del PSOE, es nega a cedir a la seva vicepresidenta, Maite Salord, de Més, als consorcis bàsics per gestionar l'àrea que té encomanada, la de Medini. I donen l'alta a la nina de 3 anys que va ingerir una pastilla d'èxtasi. L'infant va ingressar dijous passat en estat crític a Son Espases després que la varen traslladar en helicòpter des d'Eivissa. Segons els pares, la boixa va trobar la píndola a un parc de Puigsemballs. I als esports, Dani, el Mallorca ja suma la primera victòria de la pretemporada. Sí, podríem dir bon dia que primer assaig aprovat. Aquest podria ser el titular del primer partit del Mallorca en aquesta pretemporada. L'equip de Vicente Moreno ha iniciat el camí del retorn cap a primera amb una còmoda victòria per 4-0 contra el Felanitx de la tercera divisió en el partit disputat i vespre a Sa Pobla. L'Agus Júnior va fer el primer, després s'estrenaran com a golejadors dos dels nous jugadors de l'equip, Àlex Alegria i Pablo Chavarría. I la cirereta la va posar Salva Sevilla amb aquest gol. L'altra imatge del partit a Sa Pobla és aquesta. Joan Sastre vestit de carrer, demostrant que el conflicte amb el club sobre la seva renovació continua obert. El Porrerenc va veure el partit des de la graderia. I al Tour de França, Enric Mas intenta aprofitar la jornada de descans d'avui per recuperar-se dels problemes estomacals que l'han fet perdre totes les opcions de lluitar per la classificació general. El Dartà ahir va perdre més de mitja hora a la meta. I avui us explicarem els detalls del primer estudi a escala mundial de l'impacte de la vespa asiàtica sobre l'abella de la mel balear. I la primera conclusió és ben contundent. La competència de l'insecte invasor activa un gen entre les abelles que els produeix un augment de l'estrès i l'afebliment de la colònia. La bona notícia és que en les 600 trampes instal·lades enguany no hi ha aparegut cap exemplar de vespa asiàtica.